Tots aquests vehicles intentaven arribar avui a hora baixa al poble espanyol. L'objectiu, aprofitar el dia de festa per visitar el Christmas Market, que es va inaugurar ahir. Nunca lo habíamos visto y que era así de Navidad y duraba muy pocos días. Y hemos dicho, pues hemos venido a dar una vuelta y la verdad que fascinados porque todo es muy bonito. Però no ha estat molts els que han tingut la mateixa idea. Hi ha hagut cues dins i fora del recinte. Para hacer la foto al bebé, sí, del Papá Noel, sí, muchísima. Y al entrar más todavía, pero merece la pena. Ha estat molt difícil aparcar i alguns s'han acabat deixant el cotxe de qualsevol manera i han impedit la circulació pel carrer. I de vegades a les 6 de l'hora baixa, la policia local hi ha hagut d'enviar 4 motoristes i 2 grues per retirar-los. Els que hi han pogut entrar s'han trobat amb una oferta de prop de 100 estants amb productes nadalencs. La primera vez que venimos y parece que está bien. Aquest mercadet estarà obert fins diumenge. I una altra oferta que es pot visitar aquests dies és el Bierkönig de la platja de Palma. Aquí, un dels principals atractius és la pista de gel. Bueno, acabamos de empezar ahora y aquí estamos cayéndonos, reparándonos mucho. Me lo estoy pasando muy bien. Aprovechamos estos días para salir con los niños y bueno, justamente vivimos por la zona y nos ha ido genial. Però l'oferta també es completa amb paradetes de gastronomia i decoració.